Bon dia, amics i amigues del LEGO. Benvinguts i benvingudes a un nou vídeo de Jugar Bé, aquesta vegada dedicat a la revisió del set 7283, l'anomenat Ultimate Space Battle, que inclou els dos caces ETA de l'Anakin Skywalker i l'Obi-Wan Kenobi, dos droides voltors i un tridroid Starfighter de la venjança dels Sith. Aquest set conté 530 peces, més 3 làmines d'enganxines i 4 minifigures fetes de 34 peces més. En total, 567 peces. Va sortir l'any 2005 i tenia un preu de 55-60 euros aproximadament. És a dir, uns 9,7-10,6 cèntims per peça. Per fer-nos una idea, a l'hora de comparar, fer-nos els mateixos raonaments, el caça tipus ETA de la Soca del 2025 20 anys després té un preu de 15,5 cèntims per peça, que és un 50% més. Aquest Lego té una energia espectacular, i tot i que en el seu dia semblava car, crec que valia molt la pena. A dia d'avui està molt valorat i si el tens sense obrir, la gent l'està posant en venda per 10 vegades més del que valia originàriament. Ara bé, per dir que val 10 vegades més, algú te l'ha de comprar per 10 vegades més. Bé, no ens entretinguem més i anem a muntar-lo. Les 4 figures que inclou són l'Anakin Skywalker, l'Obi-Wan Kenobi i 2 Boost Droids. L'Anakin Skywalker té el codi SW120 i també apareix en el set 7256. Com veieu, té el pentinat antic i té uns auriculars micròfon daurats. L'Obi-Wan Kenobi té el codi SW152 i és exclusiu d'aquest set, també amb uns auriculars micròfon dibuixats. Només tenen una cara pintada perquè en el 2005 encara no feien caps amb doble cara. I per acabar, els Boost Droids tenen el codi SW136 i també apareixen en 2 sets més. Van ser els primers que van fer i no compleixen gaire amb la forma real, molt grans i amb la serra gegant al mig. Si comparem aquestes minifigures amb les que van sortir més endavant, penso que hi ha hagut una millora substancial, tot i que per ser del 2005 estaven prou bé. El set es va plantejar com una ampliació i fusió dels sets
7252 i 7256, que havien sortit al mateix any però uns quants mesos abans. Realment és un set excel·lent per l'època. Els dos droides voltors són iguals i tenen pràcticament la mateixa forma, però de color blau i alguna millora que el primer droide voltor que van fer de la batalla de Naboo. Es poden col·locar en dues fases, en mode caminador i en mode volador. És una llàstima que portin enganxines perquè 21 anys després no aguanten. Els dos caces tipus ETA dels Jedi tenen una forma molt més simple que la dels mateixos caces que van sortir més endavant, però complien molt bé amb l'estàndard. L'Anakin pilota el de color groc i l'Obi-Wan el de color granat o magenta. Tant l'un com l'altre tenen aquestes ales que es poden obrir, la cabina que s'obre per donar accés al pilot i un tren d'aterratge que està fet per dues potes. A diferència dels nous models, l'astrodroide que els fa d'auxiliar no pot incloure el cos. Només incloïen el cap de l'R2D2 i de l'R4P17. I per últim, el que seria el droid TIE Fighter, amb aquesta forma tan inconfusible, és una versió molt bona d'aquest droide, més comprimida que les versions posteriors, però prou exacta. A nivell de jugabilitat, l'únic que es pot fer és obrir aquesta càpsula i ficar un dels dos boost droids que inclou el set. En global, un set preciós que, com veieu, es pot recrear amb els sets individuals que han anat fent posteriorment i que jo penso que estan més aconseguits gràcies a les noves peces. La característica més bonica d'aquest set és que venien 5 construccions en un sol set, representant tota una batalla a l'atmosfera de Coruscant. Doncs bé, això és tot. Espero que us hagi agradat la revisió d'aquest més que bonic Ultimate Space Battle. Si us ha agradat aquest vídeo i voleu més vídeos d'aquesta mena en català, ja sabeu què heu de fer. Moltes gràcies i a reveure.